Bon dia, jornaleres. És possible treure patrimoni del mercat immobiliari capitalista? I què volem dir amb això? Volem dir que si és possible que hi hagi cases, locals, edificis, fàbriques que deixin d'estar regits per l'especulació, la llei de l'oferta i la demanda o la pujada del tipus d'interès. I en contra, passin a ser de propietat col·lectiva, governats amb criteris democràtics i destinats, senzillament, a desenvolupar-hi la vida. Doncs la resposta és sí. Hi ha experiències d'èxit que demostren que ja estem traient patrimoni del mercat especulatiu. Esperem que no hi tornin mai. Això està passant a Manresa, a Sant Cugat, a Barcelona, a Valls, a Mataró, a Girona. I generalment l'èxit rau en dos factors. Per un costat, haver generat comunitats conscients i cohesionades amb capacitat d'organitzar-se, de comprendre el context, d'explicar-se, de mobilitzar l'entorn. I per l'altre, disposar d'entitats de finances ètiques que facin de palanca de les operacions financeres arreu del país. Avui en parlarem amb l'Àlex Rossell, membre de l'Assemblea de Cal Temerari de Sant Cugat, que han demostrat que la ciutat amb el metre quadrat més car del país també es pot treure patrimoni del mercat capitalista. Què, t'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat. Som en acte de protesta. El podcast de jornal.cat. Àlex, benvingut al podcast de jornal.cat. Què tal? Molt bé. Ens agrada molt tenir l'Assemblea de Cal Temerari avui aquí perquè realment és una gesta històrica, diguem-ne, que en una de les ciutats amb el metre quadrat més car de l'Estat s'estigui fent una compra col·lectiva de patrimoni i està tirant endavant. Llavors, explica'ns una mica quina és la clau d'aquesta compra. Bueno, la clau de la compra, o una de les claus com a mínim, segur que ha sigut el poder, en tot aquest procés de compra i els mesos previs, aconseguir aglutinar a tota una comunitat que a vegades eren socis, a vegades no eren socis, però bueno, com fer que tothom pogués ficar en la seva mesura, en la seva dimensió i tal, la seva part per fer això possible. Llavors, sense haver tingut tota aquesta comunitat al voltant de Cal Temerari, no només els socis, sinó els col·lectius que estan propers perquè hem fet coses junts pel quinto. Cultura Popular, on compartim la plataforma Cultura al Carrer, o altres entitats, sense tot això jo crec que hagués sigut impossible. Per tant, de fet, Cal Temerari d'entrada és diguem-ne, un espai, un equipament, un casal sustentat bàsicament a través dels socis, no? Que des de fa 10 anys, si no m'equivoco, fan aportacions per pagar el lloguer de l'espai. I quan arriba el moment de la compra és quan dieu, encara hem d'aglutinar més gent. Sí, una mica ens trobem, Ara farà cosa d'un any, estem en l'any del 10è aniversari de Cal Temerari. Cal Temerari és un espai que acull a més de 25 col·lectius temeraris, entre ells 6 cooperatives. La cooperativa que porta la taverna, però també cooperatives agrícoles, cooperatives que fan tallers, una cooperativa de consum, la Civada. Llavors, en aquest moment dels 10 anys ens trobem en un punt que ens quedaven 5 anys de lloguer, 5 anys més de lloguer, i ens plantegem, què hem de fer? Hem de renovar un lloguer a molt llarg termini, hem d'intentar comprar, i parlem amb la propietat i bàsicament ens diuen que res, que ja parlarem d'aquí 4 o 5 anys, que res de vendre, tal, excepte que passen uns mesos i es presenten amb una taxadora un dia i de sobte doncs ens diuen, sí, que ho venem i us ho volem vendre. Llavors, comencem a picar les portes de tothom, una mica gabinet de crisi, a contactar amb tots els col·lectius i a veure qui podia ficar, no? La millor part de cadascú, qui podia ficar allò que se li donava bé per intentar tirar-ho endavant. Llavors, una mica en aquesta situació dels 10 anys, entre la celebració sumat a aquest Ei penya, necessitem que tothom vingui a sumar-se, aconseguim aglutinar a tota una cosa que s'havia anat construint, cuinant durant tots aquests anys. Està bé tenir present que això ve de lluny, és a dir, aquestes relacions són possibles perquè al cap i a la fi Cal Temerari portava, des del seu inici, el potencial, la vocació, diguem-ne, és de teixir comunitat i de fer que passin coses, no? Quin ha estat una mica, què és tot això que ha passat al voltant de Cal Temerari? Perquè al final, si no m'equivoco, ara volteu els 400 socis, des de l'inici hi ha entorn a 200 socis al projecte, però a més hi ha tota aquesta generació d'activitat al voltant. Perquè la gent entengui què és el que hi passa, no? Sí. Quins són aquests col·lectius o què és l'activitat que es desenvolupa de manera quotidiana allà dins. Sí. Una mica Cal Temerari neix amb aquesta voluntat de ser un espai que faciliti que altres coses passin, no només, però un dels seus objectius és ser aquest espai que faciliti que altres coses passin i que ens trobem una mica les esquerres transformadores de Sant Cugat en aquest espai
per aglutinar-nos, per tenir millors idees, per treballar conjuntament, etc. Llavors aquí hi ha col·lectius polítics com el Sindicat de Llogateres, com Arran, com Hora Bruixa, que són feministes, i d'altres, diguem, Sant Cugat en Palestina. D'una banda hi ha aquests col·lectius polítics, però també hi ha, com he dit, les cooperatives, i després també hi ha altres projectes que ens ajuden també a arribar a molta més gent. El quinto de Nadal de Sant Cugat, que és el millor quinto dels Països Catalans. Per si algú no el coneixia, no? Si algú no el coneixia, que té més de 3.000 persones al dia, que l'organitzem en el pavelló municipal. També muntem una calçotada popular anual, que els últims anys, arran també del 10è aniversari del Temerari i el 50è de l'Esbart de Sant Cugat, vam fer conjuntament i vam fer per més de 400 persones. Però també, últimament hem, per exemple, començat a dur a terme la celebració de Sant Joan, de fer un sopar popular al carrer, i una mica aquestes coses són les que passen, o les que permet que passi Cal Temerari, no? Tots aquests col·lectius que es reuneixen, sense un Cal Temerari, potser haurien d'anar a un bar, o potser haurien d'anar a un lloc municipal, que haurien de demanar una instància, amb un NIF, amb una sèrie de coses per reunir-se, no? Llavors Cal Temerari té aquesta voluntat de que floreixin moltes coses gràcies a que existeix. Llavors, crec que és important posar en relleu tot això, no? Perquè al final és aquesta trajectòria, són aquests 10 anys de fer aquest caldo de cultiu, de fer que tot això passi, que quan el projecte es presenta, es posa davant de la situació de comprar, doncs aquesta compra almenys es pot estudiar, no? Després ja veurem si és viable, però almenys es pot estudiar, dir, ostres, adquirim aquest patrimoni, recordant, que abans ho dèiem, que a Sant Cugat adquirir patrimoni és molt car, vol dir molt car, sí. I tot i així es considera que hi ha el múscul suficient perquè es pugui fer, no? Encara no hem comprat o estem intentant acabar de tenir les condicions per comprar. Estem en el procés de compra, que està anant molt bé, que està sent una resposta bestial de la gent, de les entitats, de gent d'altres pobles, de tothom, però estem en el procés de compra, llavors encara no hem comprat, però sí que quan comencem, no? Quan hem de dir, vale, què fem? Llancem a la piscina o no? Havíem de mirar si hi havia alguna d'aigua. Llavors sí que, òbviament, fem com un primer testeig que com a mínim hi ha aigua i potser haurem de suar més sang o potser només suarem suor, per dir-ho així, però que més o menys ho podrem fer. Quan dius mirem si hi ha aigua és que es fa un estudi de viabilitat tenint en compte els... Es fa un estudi de viabilitat i es pregunta a la gent, ei, penya, si et demanéssim 5.000 euros me'ls deixaries, i això amb uns quants, i així arribem a un percentatge important del que necessitàvem, com sempre diem, a part de la hipoteca, no? Aquests 300-400.000 euros que necessitàvem a part de la hipoteca, una part important, quan saltem, quan ho fem públic, quan tal, ja sabem que més o menys els podrem accedir. Llavors, aquest és una mica l'escenari. Explica'ns una mica quina ha estat l'estructura de la compra. És a dir, hi ha una part que són préstecs de la comunitat. Explica'ns una mica com ha anat. Bàsicament, el preu us el podeu imaginar, més d'1 milió d'euros. Llavors, el que veiem és, si hem de demanar una hipoteca, no? Que sempre es mou al voltant del 80%, això vol dir que necessitem mínim uns 300.000 euros per comprar, diguem. Per fer l'entrada. Per fer-ho, sí. I qualsevol que s'hagi mogut una mica en donatius i tal, en fer participant o promovent-los, 300.000 euros en donatius és una xifra, més per un projecte local, pràcticament impossible. Llavors ens plantegem, per aconseguir aquesta pasta, aquesta quantitat de pasta, necessitem fer-ho d'una manera que pugui arribar a molta més gent. Quina és aquesta manera? A part d'intentar muntar una campanya com bastant pepina i tal, és a través dels préstecs. Amb un préstec que inicialment el fem a 5 anys, però que també hem obert la possibilitat a 10 anys, podem arribar a molta més gent, i igual algú no et donarà 5.000 euros, però igual deixar-te 5.000 o 10.000 euros que els té allà, que no té molt clar per què fer-los servir, que els té per si de cas, però que 5 anys te'ls pot deixar, o que 10 anys te'ls pot deixar, sí que ens permet arribar a tot això, no? Llavors muntem aquesta campanya a través dels préstecs solidaris, que li diem títols participatius, per aconseguir aquests entre 300.000 i 400.000 euros. Però, no ens volem tampoc quedar aquí, no? I a la campanya que muntem inicialment també sabem que si només parlem de préstecs solidaris i títols participatius,
també hi haurà gent que no et podrà deixar ni 1.000 euros, ni 2.000, ni 3.000, però 1.000 tampoc. I que, per tant, com que volem arribar a tothom, com que volem que el Temerari sigui el projecte més enxarxat del món, pràcticament el projecte local més enxarxat del món, volem que tothom pugui participar en la seva mesura i que potser algú que no t'ha pogut ficar 1.000 euros potser sí que et pot donar 150 euros o donar 100 euros i per això obrim el que estem treballant una mica ara, al final de la campanya, que és el tema dels donatius, que és on estem intentant tancar la campanya. A més, a tenir present que al final ja hi ha un múscul de socis que fan una aportació mensual al projecte, que aquest múscul de socis seguirà fent aquesta aportació i, per tant, això ajuda també a pagar la hipoteca a llarg termini. És a dir, és un complement més a tota la... Sí, bueno, més que el complement és la base. La base, no? Perquè, com he dit, que el Temerari té col·lectius i té cooperatives. Les cooperatives fan una aportació també mensual, però bàsicament el que necessitem són socis. Són socis que cada mes paguin alguns 10, alguns 20 euros en funció de les seves possibilitats també, però això, i 400 socis és una quantitat molt important per fer front al final a una hipoteca de 800-900.000 euros a 20 anys, que és una mica el que estem treballant. L'altra gent important aquí són les finances, són els bancs, diguem-ne, i en aquest cas bancs de finances ètiques. Explica'm una mica quina és la relació, o sigui, com en relació a això i també la importància de que existeixin, no? I són molt importants perquè, diguem, a vegades algú ho pensava o plantejava, no?, de si que el que pagareu seran 400.000 euros i ho heu aconseguit i tal. És com, no. Vull dir, tant de bo. Només entre nosaltres poguéssim fer-ho, però a vegades també necessitem ajuda, i especialment en contextos com aquí, i un actor clau en tot això, que creuen en un projecte com Cal Temerari, que vol participar, que vol que floreixin coses com Cal Temerari, són les finances ètiques. Diguem, en aquest cas, segurament hi hauria més, però bueno, Fiare, COP57, Seira, estem treballant també, que són aquells que ens permeten arribar al més d'1 milió, que és amb el que estem treballant, després de que tota la gent hagi aportat això, que ens estem ja superant els 400.000 euros, però bueno, que amb això no n'hi ha prou, a vegades, per fer front a treure del mercat no un habitatge, sinó un edifici al centre de Sant Cugat. Amb tot això, aquesta experiència de Cal Temerari arriba en un moment, no?, que també, i ja fa anys, però ara mateix hi ha un moment especialment àlgid, no?, de patrimonialització de l'economia solidària, del cooperativisme, dels moviments populars, no? Esteu en contacte amb altres iniciatives que també estan comprant en aquest moment? Bueno, de fet, de les primeres coses que vam fer un cop vam començar, no?, vam definir una mica les comissions, i una de les coses que primer vam fer la comissió que ens encarregàvem del tema financer i de negociació i tal, és parlar amb el grup Ecos de Barcelona, que estaven en el seu procés de comprar tant el local del carrer Casp com l'edifici de Trafalgar, i una mica per emmirallar-nos, de dir, ei, penya, com ho esteu fent vosaltres? Necessitem que ens doneu una mica d'informació, també per pensar com ho podríem fer nosaltres, no? I aprendre de tot això que esteu fent vosaltres. Aquest ja per una banda, però bueno, també tenim altres experiències, no?, a Manresa o també a Valls amb la Titaranya, que també coneixíem i que hem intentat parlar i que ens expliqués una mica la seva experiència. I després el que ens hem trobat arran de fer la campanya, fer-ho públic i tot això, és que altres casals o ateneus cooperatius o populars ens han trucat per dir, hòstia, que guapo això que esteu fent, ajudeu-nos que nosaltres també ens trobem en un moment on ens estan volent pujar el lloguer, no podrem pagar-ho, no volem haver d'anar a un altre lloguer que d'aquí 5 anys pràcticament costarà un 25-30% més. Per tant, com ho heu fet? Intenteu ajudar-nos. No? Això ens hem trobat amb les Corts, Manresa, a part de l'altre local que estàvem parlant, però també a Tàrrega o també a Navàs. Vull dir que jo crec que, a part de tot lo guapo de treure-ho del mercat, també és molt xulo que estigui servint per encoratjar altres i per fer créixer totes aquestes xarxes que tenim entre nosaltres. Sí, a més, dins de tots els exemples que estàs posant hi ha diferents idiosincràsies, és a dir, tot el que és el grup Ecos i alguns altres dels projectes que deies són projectes laborals, perquè ens entenem, són cooperatives de treball, de consum o el que sigui, però són cooperatives que dins el seu àmbit laboral estan adquirint patrimoni, això seria una cosa, però aquests altres que estàs comentant ara al final, Cal Temerari i els altres que estan trucant, d'alguna manera són casals, és a dir, són
les personetes, no? Mobilitzades per generar espais comunitaris, no? Sí. I per tant també tenen idiosincràsies una miqueta diferents i que també, ho comentàvem, són diferents el que podia ser els històrics cellers cooperatius, els històrics Unió a Mataró, no? També, en el qual els cooperativistes s'ajuntaven i creaven un nou edifici, no? És a dir, construïen un edifici. En aquest cas ens estem trobant en aquesta idea de treure patrimoni del sistema capitalista, que això vol dir que l'estem adquirint al preu que ens marca el capitalisme. Ho dic perquè hem de ser conscients que això és, en algun cas és ingent, no? En el cas de Sant Cugat especialment, pel preu del metre quadrat aquí, però que és especialment representatiu perquè vol dir estem jugant les normes del sistema, no? Per adquirir-ho i que mai més hi torni a entrar i que sigui comunitari. No? En el passat, si hi havia terreny, si hi havia espai per fer-ho, es podia fer. Jo crec que ara, a Sant Cugat, però no només, a Barcelona, als centres de les ciutats, moltes vegades el que et trobes és que jo tinc un projecte que està arrelat en un barri concret o a una sèrie de barris concrets, amb unes entitats que estan arrelades en uns barris concrets. Jo no puc traslladar el meu projecte als camps que queden a fora de la ciutat i construir un edifici nou, perquè jo no tinc cap garantia de que el meu projecte ni sigui el mateix, ni es mantingui viu, ni res d'això. Llavors, crec que tenim una aposta molt clara de ser conscients de que els projectes arrelen en llocs concrets i que el lloc no és només un espai, sinó que és la cafeteria del costat amb qui et relaciones, la tenda a qui la taverna li compra el producte o el que sigui. No? Vull dir que aquesta aposta per arrelar els llocs i relacionar-los amb els entorns i no ser com bolets que poden posar-se a un lloc, treure's i fracassar segurament en un altre lloc perquè canvien les condicions, tenir molt en compte això, com que li donàvem molta importància. Aquí tinc la sensació, o sigui, hi trobem a faltar un agent, no? És a dir, teòricament, l'administració pública entesa com aquest ens al qual li confiem la gestió d'allò col·lectiu, no? On està l'administració a l'hora de gestionar aquestes necessitats col·lectives, que serà un col·lectiu concret, no? Si tu vols, privat, el de Cal de Marari, però al final és un col·lectiu significatiu de la ciutat fent una tasca de generació de xarxa, supermutu, activitat cultural, política, feminista, migrant, mil coses, no? Quina és la relació amb l'administració pública? Per què Cal Temerari s'ha gestat des de l'autogestió i com us trobeu amb això? Sí, clar, Cal Temerari crec que som, potser tots els casos són particulars, però com a mínim el nostre cas particular. Per què és el nostre, escolta? El nostre cas particular, el que té és que vivim en una ciutat governada des de fa quasi 40 anys per Convergència, construïda molt clarament per Convergència, amb unes tant físicament construïda com institucionalment construïda, com plena de qui està ocupant les institucions, també a nivell de treballadors, en molts casos també són gent adaptada en aquesta ciutat construïda per Convergència, i per tant és una institució que segurament no és accessible o és molt difícilment accessible, millor dit, per l'esquerra transformadora i que, per tant... No, dic amb l'afegit de la idiosincràsia, que és una ciutat que ha crescut, s'ha multiplicat per 3 en aquests 40 anys. Vull dir que, per tant, la configuració de la ciutat que estem parlant és absoluta. No és un municipi, diguem-ne, estancat en mida i població, que hi hagi hagut rotacions de govern o un govern... No, és que estem parlant que la configuració és real perquè ha passat de ser de 30.000 a ser a més de 90.000 habitants en aquests 40 anys i, per tant, el que és a dia d'avui Sant Cugat l'ha construït aquesta Convergència. Sí. Perdó que parli del teu municipi com si fos el meu. No, totalment. I que això també configura psicològicament la gent i les expectatives que té la gent i si jo vinc a viure a un lloc com un producte de consum, jo vinc aquí perquè compro aquest lloc. Jo compro aquesta expectativa que tinc, doncs això també costa que les seves expectatives fracassin i llavors transformem la realitat. Això sempre està obert, però que ha d'haver-hi tot un procés de tot això. Llavors, en vista que són unes institucions molt poc obertes, segurament, a tot el que representem les esquerres transformadores àmplies, posàvem en valor de manera molt rellevant el fet de l'autogestió, de no dependre d'unes institucions que no ens serien nostres segurament mai, i per tant aconseguir ser molt forts, però ser-ho sense dependre d'aquestes institucions que, malauradament,
haurien de ser les nostres, però segurament no ho són. I per tant entenc que, o en paral·lel, hi ha intenció de generar projectes paral·lels de gestió comunitària, és a dir, s'intenta com a Cal Temerari o com a moviment popular santcugatenc? Sí, bueno, no sé si t'estàs referint a això, però per exemple sí que hem tingut, no? Fa un any i mig que vam obrir una horta comunitària, que això sí que és en terreny municipal, vull dir que, però bueno, que la gestió és nostra i tot el projecte és nostre, i per tant, sí, que cada nou espai que aconseguim autogestionar entre nosaltres i que sigui un espai on aglutines a la gent es relaciona de manera democràtica i crees un tipus de relacions que són les que ens enforteixen, per nosaltres és sempre un potencial de transformació també. I és que ara mateix segurament ens trobem en un moment on és fins i tot a vegades interessant explicar-ho com un tema de supervivència, no? Que una mica ho deies tu, no? Capacitat de treure perquè mai més torni, no? a entrar al mercat i, per tant, d'alguna manera sobreviure en aquest. Però jo crec que ara mateix és segurament el que toca i no hi ha, vull dir, no hi ha volta de fulla i tot just, de fet, estem començant a fer moltes coses d'aquestes. Vull dir, tots els exemples que has tret dels anys recents són pràcticament dels anys recents, no tenim tants exemples de més anys. Però jo crec que hauríem de començar a visualitzar-ho no com una cosa per resistir, sinó com una cosa pensada a mig i llarg termini per créixer. És a dir, un cop haguem patrimonialitzat una sèrie d'edificis, patrimoni, malgrat la redundància, poder enfocar-ho com, quines seran els següents passos per poder patrimonialitzar més i treure més del mercat. No és que volem treure per quedar-nos i, que no ens toqui, no. Com li anem guanyant com és una espai. Estratègia de creixement. Jo crec que això és un punt que segurament, el moviment de l'economia social i solidària i cooperativista hauria d'anar treballant, però que, com podem anar guanyant part al mercat i a l'ordre de l'oferta de demanda capitalista i tal. No només de a veure quants podem treure, sinó com aconseguim replicar aquest anar traient perquè cada cop sigui el mercat capitalista qui tingui menys espai i siguem nosaltres ordenats democràticament i en funció de les necessitats i capacitats, com ens ordenem. Molt bé, Àlex. Moltes gràcies. Ens estem acostant al final de l'entrevista. Sí. Però abans jugarem una mica. Tenim una capsa... Bec aigua. Beu aigua. Tenim una capsa amb tòpics de l'extrema dreta, racisme popular i altres meravelles infames. En traurem una i la debatrem. Ara aquí només volem rumors de veritat, diguem-ne. No, rumors de veritat. Generar rumors de veritat. Endavant, tot teu. No puc escollir, no? No, és la gràcia. Vale. Les dones es queixen molt, però no volen fer la feina bruta. Però això qui ho ha dit? Això és cita d'Extal d'algú? És rumorologia popular. Això s'ha dit. S'ha dit. Les dones es queixen molt, però després quan s'ha de penjar un quadre o s'ha d'aixecar una cosa pesada, no s'hi posen. Però jo crec que això... no sé quines dones han conegut o no, però vaja, per poc que hagis conegut una mica de dones, segurament t'hauràs trobat amb tot d'exemples que moltes vegades fan feines brutes que potser qui ho diu no considera feina bruta i aquest és una mica el problema, que el que considera feina bruta és el que ella ha decidit, però vaja, que sí, em sembla un rumor mentida. Llavors... I a més, a Cal Temerari és una mostra constant de tot de dones fent qualsevol tipus de feina, de pes, de no pes, d'exigència intel·lectual, física o el que faci falta. Així que és mentida, no? És mentida, el trenquem? El trenquem. I anem a la derrota, Àlex. Aquell moment que t'has venut el sistema, que t'has venut el capitalisme, que estem segures que t'ha passat, que has dit, mira, escolta, és que no puc més. I has tirat la tovallola. Pues sí, jo tinc 2 derrotes, no només una. Uah! Aquí venen a la càrrega. Bueno, clar, des de Cal Temerari s'ha de ser sincer, jo crec també. Clar, i des de Sant Cugat sempre venim amb la derrota per davant. Sí, en aquest cas sí. No, jo tinc 2 derrotes enfront al sistema i en les coses que no ens agraden, o com a mínim 2 que me'n recordi. Una primera és que jo, a prop de casa, pel barri en el que visc més, a menys de 15 minuts caminant, només tinc un Mercadona. Llavors, el senyor Roig és qui guanya diners del meu dia a dia de comprar les pastanagues, l'amanida... O sigui, és una derrota recurrent, eh? És una derrota setmanal o 2 vegades per setmana, sí, depèn de si m'he oblidat coses el dia de compra. I després l'altra derrota, que és més puntual i tal, és que jo a vegades he comprat a Amazon perquè el tema és que hi ha llibres concrets descatalogats i tal
que hi ha algunes plataformes online que m'he trobat en problemes, que he comprat i no m'ha arribat i havent pagat i tal, no he aconseguit que m'ho tornessin i a canvi Amazon són una mica més estrictes amb això. Llavors, puntualment, Aquí a el vegades... perdonem perquè és per comprar llibres descatalogats, que sempre queda bé Àlex Rossell. La medalleta. La medalleta. Vull dir que a vegades, a part de contra el senyor Roig, també perdo contra el Jeff Bezos. Bé, doncs són derrotes quotidianes, en tenim totes, nosaltres també en tenim. I en tot cas, fins aquí el capítol d'avui del podcast de Jornal.cat. Gràcies a tots per la confiança. I recordeu que l'utopia, a banda de ser a Cal de Marari, de ser amb gent com l'Àlex Rossell, l'utopia ja existeix i la trobareu a Jornal.cat. Un programa de Jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, en producció amb la cooperativa El Monocle. Gravat dins del prototip de projecte europeu de recerca i intercooperació Interreg Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC, i la Direcció General d'Economia Social i Solidària.